Tanquem aquest cicle d'entrevistes als candidats a l'alcaldia de Caldes de Montbui, en aquest cas amb la cap de llista d'en Comú Podem a la població, amb la Margarita García Nieto coneixem-la, ella és, com dèiem, la candidata de Caldes de Montbui en Comú Podem Confluència, té 58 anys i va cursar estudis d'administració. Ara està a l'atur, però durant 12 anys va treballar a l'espai natural de Sant Miquel del Fai, a la botiga de records, fins que l'espai va tancar per reformar-se. Aquesta és la segona vegada que és cap de llista i fa 4 anys ho va fer en el debut de Podem a Caldes. Hola. Hola, Marga, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Ara ens deies, digue'm Margarita, ai, digue'm Marga, no Margarita. Sí. Ah, explicarem abans d'entrar de, en aquesta entrevista que ah, en Comú Podem ah, no és una força que tingui representació al consistori de Caldes de Montbui, però heu pogut venir a aquesta entrevista perquè el, la vostra formació va fer un recurs de la Junta Electoral i l'han acceptat. Per això avui et tindrem ah, aquí l'entrevista i podrem conèixer una mica més a, a, a vostè i a, les, i a les propostes del seu partit. Moltes gràcies. Ara sí, anem-hi de cara. Uh, per què voldria ser alcaldessa de Caldes de Montbui? Per què encapçala aquesta candidatura? Bueno, encapçala aquesta candidatura perquè nosaltres volem un poble més participatiu i, i bueno, volem, fer un, bueno, volem fer polítiques um, destinades a, a millorar la vida del dia a dia de les persones. Aleshores, crec que això ho representen com ho podem i per això bueno, m'ho van demanar i vaig decidir que sí, que, que ho faria. En fet un programa electoral que que té 14 pàgines amb moltes propostes que es divideix en en cinc eixos. Com diria que que què és aquest programa? Per què aquests cinc eixos? Bueno, perquè pensem que que s'ha de millorar les la, bueno, s'ha de treballar per millorar la vida de les persones, aleshores s'ha de treballar doncs facilitant que que es vivi visqui en un poble més més verd i i també s'ha de millorar la la sanitat la, la salut mental dels nois, s'ha de millorar la, la, la vida de les persones en general. Ara anirem entrant en algunes de les propostes. De fet, això que em comentava ja ho diuen només obrir el programa perquè diuen sí. que és un programa sense grans projectes però sí pensat en el dia a dia. Sí. Uh, com, com valorarien com ha estat fins ara la política municipal de, de Caldes de Montbui? Creuen que s'ha pensat suficient en aquest dia a dia? No, no, no. Nosaltres creiem que la política que s'ha fet ja ha sigut una política més enfocada a fer macroprojectes i s'ha pensat menys en el dia a dia de les persones. Aleshores, això és una cosa que creiem que s'ha de canviar, perquè sí, està molt bé fer macroprojectes que queden molt bonics al poble, però, per exemple, a nivell de voreres també és una cosa important. Aleshores, això, creiem que s'ha de pensar més en el dia a dia de les persones. Ens hem llegit tot el programa, anirem destacant algunes de les accions. Per exemple, plantegeu un programa de beques menjador que vagi més enllà de les etapes eh, escolars per poder garantir que nens i nenes tinguin eh, un dret a un, una alimentació adequada més enllà de quan van a l'escola. Com, com ho farien, això? Sí, bueno, nosaltres el que pro proposem és fer un programa de beques. Aleshores, valorar quines són les persones que necessiten aquestes be beques i a través de l'Ajuntament donar, donar unes, bueno, una, una, un ajut perquè les persones puguin arribar a final de mes i, puguin, i els nens puguin tenir, tenir accés a, al menjador. En el primer bloc també diuen descentralitzarem les festes i els actes perquè no som només termalisme. Sí. On faríeu aquestes, aquestes activitats i, i què més és caldes per vostès? Sí, nosaltres pensem que, que s'ha bueno, enfocat tot en el i que, i que s'han deixat de banda els barris. Creiem que s'ha de fer barri. Aleshores, creiem que, que és molt important tornar a fer les festes de, de barri que es feien i que s'han deixat de fer. S'ha de treballar conjuntament amb les, amb les associacions de veïns i tornar a impulsar els barris. Perquè, perquè no només som el centre de, de, de Caldes, sinó que també està a la perifèria, que està una mica més oblidada. Oblida. Bueno, Tenim... oblidada, no en <laughs> surto Oblidada, sí. sí. <laughs> Tenen també moltes propostes pel que fa a l'ocupació, per exemple, defensen uh, la creació de microcrèdits per l'autoocupació, per les microempreses i per les cooperatives. Què més proposeu per incentivar l'ocupació de les persones de Caldes? Sí, mm, proposem la, la creació de, de tallers d'oficis, especialment per a joves, perquè tinguin accés a, a les seves primeres feines, també proposem treballar conjuntament amb els instituts per, per obrir... I, i, bueno, per, perquè els cicles formatius tinguin... puguin, puguin tre, eh, fer pràctiques... al poble. Sí, puguin fer pràctiques amb les empreses del poble. Eh, un altre tema ja seria crear bolses de, de feina amb, amb perspectiva de gènere, també. Aquest, aquests són alguns dels, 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 bueno, de les coses que portem al programa. En el camp de l'ecologia també demanen, eh, uh, acabar amb les pèrdues d'aigua a, a la xarxa pública sí. i i crear un corredor verd entre, entre municipis. Eh, sí. uh, com com ho farien això? Sí, seria parlar amb els ajuntaments que ens envolten i mirar de, de entre tots els ajuntaments fer un corredor verd en, entre municipis per que els connecti, per fomentar la la diversitat, ehm um, Bueno, de, de les plantes i animals, i, i a més a més que les persones puguin anar de, de, a peu o en bicicleta per a un lloc o a l'altre. Recte final d'aquesta entrevista, ens estem quedant sense temps, però eh, plantegen també accions d'habitatge, sobretot relacionades amb la nova llei de l'habitatge. Uh -huh. què, què proposen? Sí, bueno, una de les coses que proposem seria demanar a la Generalitat que amb la nova llei d'habitatge es declari Caldes com a municipi tensionat per poder frenar els preus dels lloguers i al mateix temps que els propietaris es bene puguin benefic beneficiar de la, bueno, de, de, la reducció a la, a la declaració de renda, que va del 50 al 90%, eh, i així fomentar el que treguin habitatge a lloguer. I que s'acabi amb els pisos sí, buits de sí, retruc, també. Sí. Uh, doncs molt bé, Margarita García Nieto, cap de llista de... Comú Podem, Confluència, Caldes de Montbui, aquestes eleccions del 2023. Hem pogut repassar a molts grans trets part del seu programa electoral. Tenen altres propostes que no ens ha donat temps repassar relacionades amb el feminisme, relacionades també amb els serveis socials. Apuntava també aquest psicòleg que, que destinarien tant a infants com a com a joves i grans, tant a les cases dels mestres com al, com al TOC. Uh, gràcies per ser aquí. I abans d'acomiadar-la sí que li farem un test més curt que hem fet a, a tots els candidats perquè tant els electors com els espectadors de BOTV la puguin conèixer també d'una altra manera. Uh, la primera pregunta és, què la treu de polleguera? Buf, um, les coses pel mig. <laughs> les coses pel mig, sí. <laughs> Quan no es dedica a la política ni està treballant, què li agrada fer? Quines aficions té? Doncs m'agrada veure sèries i m'agrada també llegir. I el millor moment del dia per vostè quin és? La nit. Quan arriba la nit i ja estic sola a casa i ja estic tranquil·la. Té animal de companyia? Tinc peixos. Per tant, no tenen nom, no? Perquè la següent no, pregunta era com es no, diu. No, tenen nom. Forma part d'alguna entitat del poble? No, actualment no. I ens deia que sí. Li agrada llegir? Quin llibre és el darrer que ha llegit o el que s'està llegint ara? L'últim que, que m'he llegit... Ai, ara no surt el nom. De què anava? Bé, són amb base històrica... Um són del Santiago Posteguillo, veus, em surt el nom però ara, de l'autor, però ara no em surt el nom. Jo, Júlia, em sembla que es diu, o, o Ijiu, no, i Julia retó a los dioses. Molt bé. Ah, té xarxes socials? Sí. I les porta a vostè o li porten? Les porto jo. Ah, com es mou pel poble? Caminant. De fet, no tinc cotxe. Què va significar per vostè la Covid? Bueno, va, va significar donar-te compte de lo fràgil que és la vida i de, i de que has d'estar més, més pendent de les persones que t'estimes, perquè en qualsevol moment poden faltar. Té mútua privada? No. A qui faria la primera trucada si fos escollida alcaldessa de Caldes de Montbui? A la meva filla. <laughs> perquè no s'ho creuria. I des de l'Ajuntament, la primera trucada de treball? No, des de la primera trucada des de l'Ajuntament, doncs jo crec que seria interna, seria, trucaria als tècnics que hi ha a l'Ajuntament i els diria bon, que, que comencem a treballar ja. Molt bé, Marga. Doncs uh, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en, a, en, aquesta entrevista. Nosaltres tanquem aquí a aquest cicle especial que hem dedicat a conèixer els caps de llista de les sis formacions que es presenten a aquestes eleccions del dia 28 de maig a Caldes de Montbui i a les seves propostes. No marxem perquè de seguida fem el debat amb ells per posar de costat totes aquestes propostes que ens han anat explicant.